Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Visita virtual a tres refugis antiaeris de Gandia. L'oposició en bloc exigeix la dimissió del regidor de Turisme d'Oliva pel cas dels xiringuitos. Obri a la Font la Casa de la Paraula, un espai d'homenatge al lexicògraf Francesc Ferrer i Pastor. Un recurs multimèdia permet recórrer 3 dels 37 túnels i refugis antiaeris que transcorren pel subsol de Gandia. Concretament, els que es poden visitar virtualment són els del Prado, el de la Cisterna del Palau Ducal i el de la Peixcateria. Únicament s'ofereixen visites molt puntuals a estos espais construïts majoritàriament en 1937 per a refugiar-se dels bombardejos de la Guerra Civil. Les condicions d'accessibilitat i d'oxigen que presenten estos espais dificulten la seguretat de les visites. Per això, el tour virtual és una opció perquè les persones puguen conèixer-los d'una manera segura. Si entreu a la visita virtual, podreu recórrer els pràcticament 30-40 metres que es conserven i que s'han consolidat d'aquests túnels, i també podreu accedir a molts continguts, per exemple, tots els panells que estan situats en aquests espais d'interpretació es poden obrir i es poden consultar. Això fa que pràcticament sense haver de baixar al túnel, al refugi, es puguen consultar tots els continguts que s'han preparat al llarg d'aquest projecte. La visita virtual també ofereix recursos com les unitats didàctiques Baix les bombes per a primària i secundària, l'estudi Els túnels del subsol de Gandia o el documental Quan la mort va al cel. També es pot accedir al portal de memòria democràtica de l'Ajuntament de Gandia. Tota esta documentació té la intenció de donar a conèixer un episodi històric a Gandia, com va ser el dels bombardejos de la Guerra Civil. Nosaltres el que pensem, en aquest cas, des de l'àrea de memòria democràtica, és que tot allò que no es coneix i que no s'entén i que no es pensa, estem condemnats a repetir-ho. Jo crec que l'aprenentatge o l'educació per a la pau, que és un poc el que s'intenta perseguir moltes vegades també amb aquestes accions per part de la memòria democràtica, no és tant recordar els fets tràgics de la història per se, és a dir, aquesta tragèdia va existir. No és el fet en si de la història el que cal recordar des d'un punt de vista del drama, sinó perquè sent conscients del drama és quan fem la reflexió que no volem repetir aquest drama. La síndrome de Phelan-McDermid és una malaltia rara, existeixen 160 casos diagnosticats a Espanya i un d'ells és el de la xiqueta de 4 anys, Alba Reig, única persona diagnosticada a la comarca. La síndrome de Phelan-McDermid es produeix per la pèrdua de material genètic en el cromosoma 22Q13 i es presenta, entre altres símptomes, amb absència o retard de la parla, debilitat muscular, trastorn en el desenvolupament, discapacitat intel·lectual de diversos graus o símptomes autistes. Les persones que pateixen esta malaltia poden presentar alguns aspectes físics característics, com les pestanyes molt llargues o les mans grans i carnoses. Per a donar visibilitat i recaptar fons per a la investigació d'esta malaltia rara, s'ha organitzat un esdeveniment esportiu i solidari per a este diumenge a Ador, dia en què se celebra el Dia Internacional d'esta síndrome. Es tracta d'una senzilla prova en la qual pot participar tota la família, ja que la idea és recórrer un quilòmetre caminant. Serà a les 10:30 hores amb eixida i arribada a l'Ajuntament. L'inscripció té un cost de 5 euros i cal recalcar que tot el recaptat es destinarà a l'associació de la qual formen part esta família i que s'encarrega de donar visibilitat i investigar la malaltia. Alicia Català, mare d'Alba, compta els objectius d'esta iniciativa. Entre els objectius més importants està el de sensibilitzar. Per a nosaltres és la primera i per tant és la més important, perquè començar en aquestes iniciatives és molt costós
i l'objectiu és sensibilitzar a la societat de les malalties minoritàries que ningú coneix i, en segon lloc, donar aportacions per a la investigació de tot el que recollim. Ja està oberta la Casa de la Paraula a la Font d'en Carròs, un espai de culte i homenatge per al que fora el reconegut lexicògraf Francesc Ferrer i Pastor, autor del popular Vocabulari Valencià, que durant dècades van utilitzar milers d'alumnes en diferents etapes formatives quan estudiaven en valencià. En la casa natal de Ferrer i Pastor s'ha recreat part del que va ser el seu llegat, a través fins i tot de fitxes manuscrites i exemplars de volums d'obres de Ferrer i Pastor molt difícils de trobar, com indicava a Telesafor Paco Ferrer, fill del mític Francesc Ferrer i Pastor. El Museu Francesc Ferrer i Pastor té l'interès i la voluntat que tenia Ferrer Pastor de que almenys la meitat del seu llegat estiguera al poble de la Font d'en Carròs, l'altra meitat està a disposició encara per tal que l'administració pública en el seu moment també pugui assumir alguna part o alguna forma específica, però sobretot és referent de comarca i referent de les persones que s'identifiquen en la nostra identitat, que és la nostra llengua, i que veguen que d'alguna forma tot no ha estat tan fàcil i que ara que ho tenim de la mà el que hem de fer és continuar usant-la. Una casa natalícia que es comprava per part del consistori Fonter l'any 2018 i que ha estat adequant-se els darrers mesos i ara ja es pot visitar, senzillament amb una cita prèvia, com ha indicat la regidora de Cultura de la Font, Celia Escrivà. El que ha de fer és que nosaltres, a l'Ajuntament de la Font, disposem d'una oficina de turisme que està just davant de l'Ajuntament, que està oberta tots els matins, de dilluns a diumenge, pels matins està oberta, i telefonen o s'apropen fins allí per a demanar una cita i vindre a ensenyar-los-la, o directament poden apropar-se i si en aquest moment el temps ho permet, poden apropar-se fins ací i els ensenyarien la Casa de la Paraula, que està a 200 metres. Jaume Sau, de la cooperativa Ideari, s'ha encarregat de donar forma i recrear aquest espai del lexicògraf, amb un apartat especial dedicat al seu treball en la impremta i la labor diària en el periòdic Jornada. La idea des d'un principi ha sigut seleccionar i museïtzar les peces, els elements, no?, que l'Ajuntament de la Font, no?, ara mateix té donades o en sessió, i que forma part, no?, per a construir una dialèctica, un recorregut per la vida i per l'obra d'aquest personatge il·lustre de la Font o il·lustre dels valencians. Un dia més seguim amb reaccions al procés d'adjudicació de xiringuitos de la Platja d'Oliva, on s'han advertit irregularitats. Ahir mateix se significava la foto d'una compareixença conjunta dels tres partits que estan en l'actualitat en l'oposició en el consistori Oliver, en la qual presentaven una moció per exigir la dimissió del regidor de Turisme i Platges, Salvador Llopis, ja que asseguren que era coneixedor d'aquestes presumptes irregularitats i que, no obstant això, no va actuar. La portaveu del grup socialista Anna Morell, la de Compromís Yolanda Balaguer, a més del representant del PP Germán Salazar, tots de comú acord, indiquen que Llopis no ha tingut l'actuació que s'espera d'un representant públic. És més, l'amistat de Llopis amb algun dels empresaris d'estos xiringuitos li ha portat a penjar fotos en xarxes socials de les seues vacances al costat d'algun d'ells. Els plecs en cap moment van ser recurrits. Plecs no en tot moment portaven informes favorables de tots els tècnics. Quan es dona llum verda, es publiquen els plecs i a partir d'allí comença la licitació. Falta d'informació i sobretot és irresponsabilitats. S'han de prendre molt en sèrio que tenen que prendre responsabilitat el govern de la senyora Yolanda Pastor i el govern del senyor Salva Llopis. És precís que prenguin unes mesures. Per tant, una qüestió d'higiene política i de respecte a la norma, a l'ètica i la moral, aquesta persona hauria d'apartar-se de qualsevol procediment, votació, decisió, que tinga que afectar a qualsevol amic seu de la infància, en l'actualitat i gent en la que se'n va de viatge al Carib. Per una qüestió d'evitar que es produïsca el que s'ha produït en l'actualitat, que és embrutar la imatge de l'institució que representa l'Ajuntament d'Oliva. Per als partits en l'oposició era necessari recusar a Llopis com a instructor per a investigar el procés administratiu dels xiringuitos i mantenen que l'actual regidor de Turisme i Platges hauria d'haver intervingut quan una de les empreses que participaven en aquest concurs públic va denunciar els fets en sentir-se perjudicada. El dia 22 de juny
ja amb el nou govern constituït, es va presentar un recurs, un dels licitadors que es va adjudicar un xiringuito va presentar un recurs alegant de que es sentia perjudicat perquè s'havien produït aquestes pràctiques col·lusòries, el que vol dir que no se'ns informa de que han hagut la possibilitat d'aquestes pràctiques fraudulentes que eixen arrel d'un recurs que ens tenim que assabentar per la premsa. És molt greu. És de veres que conjuntament hem signat aquest document en què demanem que el senyor Llopis s'aparte d'aquesta institució per una qüestió d'higiene, com diem institucional, i per evitar, perdonen el símil, estar contínuament jugant a la ruleta russa, que no passe res per qüestions de desconeixement i per qüestions d'aquesta ignorància i valentia de la qual alerteja el senyor Llopis a cada plenari i a cada reunió que tenim. This is Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Victoria 10 de València es va proclamar campiona del campionat individual CaixaBank de l'espai professional, trofeu president de la Generalitat Valenciana, este cap de setmana en el trinquet del Zurdo de Bellreguard, en una partida que va finalitzar 25-10 front a Anna Puertas, Anna de Beniparrell, en una partida on el lluminós va ser diferent al que es va viure dins del propi trinquet, ja que la partida va ser molt disputada, els 15 van ser llargs i molt entretinguts, amb una grandíssima competència entre les dos jugadores de l'espai, que finalment va acabar amb eixe 25-10 per a Victoria de València, que amb este campionat ja són 6 les vegades que ha sigut campiona individual, és la que més vegades ha guanyat este trofeu, amb tan sols 22 anys que acompleix esta mateixa setmana. Així pues, Victoria de València es converteix per ara en la millor jugadora de l'espai del moment i podríem dir inclús de la història, amb el gran moment i la gran situació que està vivint en la pilota valenciana. Sentim a Emi Peris, gerent del Zurdo, del trinquet del Zurdo, que fa este anàlisi tant de la partida com del gran moment que està vivint Victoria de València. Pues, ¿qué tengo que decirte? Cuando juega Victoria un mano a mano, pues es... Puedes intentar sorprenderla, puedes intentar no, que no entre en el seu xoc, pero cuando entra en el seu xoc es un reto vato que es muy difícil de guanyar a nivell de grans especialistes com pot ser Waldo o Álvaro en les seus disciplines. This is Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.